La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funciona. Què menjarem? Riba-roja en pa. Estem ja a la cambra de la casa i anem a veure tots els elements que té vostè si recollits. Explica'm totes aquestes cases de perals de preparació. Pues esta llarga la conegut de tota la vida, uns 60 i pico d'anys allà al Pla de Corrals, que era la que gastàvem allà en el pla per a l'aulla, la teníem allà en el pla. I clar, allà tindrà aulla ja, pues ara la portar per casa. I este barlet, este me'l portava el Pedrelo, que me'l va replegar i me'l va portar així. I això, pues, m'he anat replegant, i cada un m'ha donat una cosa, jo que he anat a replegar, la gaveta és meua, i llibres, i tot això. I allò de dalt és de replegar els pots de replegar-los per anar posant-los per posar. Això és una estufa i això és un foguer de llenya de guisar. Vale, hem continuat per així veient els elements que té així. Em crida molt l'atenció això d'ací què és? Això és... Això d'ahir què és? Això que té que paga? Pues, això era per buidar els cuiros d'oli, en això es manxava d'ahir dalt i per aquest xorro eixia. Per buidar-los, tu no l'has conegut, buidar-los? I els meus barrils com estos es posaven plantats i posaven això dins. I en aquell ansa de dalt feien així anar i per ahir eixia l'oli, o l'oli, solia ser l'oli. Bé, així veig molt clar, un poc més modern. Sí, això és per portar una botella o un cànter a que ha costat d'algun animal. Quin nom tenia? No, això sí que no ho sé, això no ho ha conegut jo. Sí. Però així a la part de baix, sí veig que té un tocadiscos d'aixòs molt antic. Encara sona o com és que és? Pues s'ha perdut la manilla, però estos discos són de l'època de ma mare i meu pare. Si veig jo, a veure això, si veig jo, gigantes i cabecidos. Això... Ai, pues l'edat de meu pare 100 anys. Ara podríem escoltar-ne algun, no? No, tots, marxen tots, mira els noms ahí. Així podem veure que és de disco gramófono i està el gosset que és la voz de su amo. A veure. Así está Gigantes y un momento de la impresión de Gigantes y Cabeceros. Podem veure així que és de Gigantes y Cabeceros. Aquesta obra és una sarsuela, diu, en un acto y 3 cuadros. Está en castellà original de Miguel Echegaray, música del maestro Manuel Fernández Caballero. Així n'hi ha una instantània, una fotografia on està dirigint, estan fent els assaig en l'estudi. Els discos es conserven així dins, poden treure un disco. Són discos d'un pes considerable i que van ser editats per la voz de su amo. ¿De qui eren? Doctor, no m'ho sabeu dir. De qui eren estos discos? No, pues de ma mare i després meu i ho han tingut tota la vida amb nosaltres. Tota la vida allà en el Pla de Corrals ho tenien, que era una casa de camp, i quan anàvem allí pues ho enxufàvem. I n'hi ha un que és expressament de risa. O sigui, que el xiste ja s'estilava, no? Ixe és una cosa que m'hauria agradat que l'haguéreu posat, perquè es comencen a riure's el d'ahir dins, a riure's, i a última hora fa riure tu també. Bé, doncs si vostè mos el deixa, nosaltres me l'emportarem i mos riurem tots i el tornarem. Exacte. Doncs ahí està, el que no sé quin és. Ai, ja està, però diu alguna de la risa o alguna cosa? Em penso que sí. El que no me'n recorde perquè jo farà almenys 30 o 40 anys que no ho he enxufat això. Bé, doncs després ho provem i si aconseguim trobar el de la risa que el posarem. Aquest, Bueno, continuem així.
campaneta, eh? Sí. Doncs no pot treure això. Pues no ho sé, tota la vida l'he vist jo en ma casa. No ho sé d'on. Sí, amb ma mare ho ha tingut això tota la vida, esta campana. Sí. Tenim així altres elements. Això són flejadores de les almacens, mira-les ahí, per flejar caixes americanes, i això també... Explica què era això de flejar caixes, perquè la gent no ho Pues sap. era com si diguérem, les clavaven les caixes i perquè no es trencaren les claus, les flejaven en ferro. I era això el que flejaven en aquestes caixes. En una cinta de ferro flejaven en això. El perolet, quants putxeros s'haurà fet en aquest perolet, eh? Pues no és meu, me l'han regalat. Un amic, Pepe d'Alzira, me'l va portar l'altre dia. Després ell me'l portar, per cert. Sí. Després tenim això d'ací, que pareix que té dos mandos, això és d'algun A més, motor. Un fleje, no, un fleje també, sí, una altra classe de fleje. Això és el moliner de cafè antic, que es molia el cafè antes, i allò és un mig ermut. Mig ermut, què és això? Mira, això és un mig ermut que ahir mesuraven la farina. Ahí. Sí, home, sí, mira, que està tot igual. Després tenim així una sabata molt curiosa. Sí, això són uns suecos que es gastava mon pare per llevar el cabriol. Però només me'n queda un, l'altre no sé ni per on està. I això està portat de per allà dalt. Per els Pirineus o per allà està portat, això. Entonces, quan no hi ha catiusques, pues es posaven això, mon pare es posava això per llevar el cabriol i no banyar-se els peus. Sí, segurament seria portar allà perquè com té Sí. tanta sola, Sí, és d'allà. per la neu. Sí, això és d'allà, de per allà dalt, sí. Vale, continuem, passem per així. A veure tot això, aquestes coses que té així, les corbelles. I això són serraors de paret per serrar el menjar dels animals. Esta corbella és de segar arròs i esta de segar blat per la manxa i això per desbarbar. Allò és l'armassó d'un colleró de cabriol, un colleró anglès, que es diuen. És l'armassó. I això, doncs clar, això són serrutxos, serres, això és per tallar carn, la traleta per tallar carn, per alçar la blanca, la clara de l'ou i per fer bescuits, això. I això són les citres, en peça que es diuen, per traure aigua de la gerra aquella per beure. I el pitxer ixe, doncs, no compta tu 17 anys, i el pitxer, i les tassetes ixes i tot això, i les escorredores. Vale, continuem, expliquem-nos això, a veure què és això. Això és per alçar les clares de l'ou. Les clares d'ou, per alçar-les, per fer bescuits. I anaven rodant ahí en la maniveleta. I anaven rodant la manilla, i allò és un foguer que anava en Metxeta d'aixa, no? En metxeta, sí senyor. I allò era allò pels ous, per portar ous. I allò una banqueta que la gastava mon pare, que allò és plegable per anar a baixar bous quan no tenia asiento en el tren, pues la desplegava i s'assentava. O sigui, que es creuen que avui han inventat la caïra plegable i ja hi ha una caïra que tindrà 100-150 anys i que era plegable. Exacte, era plegable i això, mira-la, allà està. A veure, assenyala'm alguna altra cosa per ahí que... Això d'ahir. Per les avespes, això es fa fum, a les avespes es posa dins gas i es fa fum. I és perquè les avespes se'n vagin. Això per fregar els animals, cepillo, això és per rascar-lo el llom als animals, es lleves la pols i en això els l'acabes de llevar. I això és una pinta d'os per a fer-los el monyo. No comptes si això té anys. Home. Això són serretes dels animals, filete, bocao de cabriol, bocao de muntura, bocao de muntura i de muntura. I això són serretors de castic. I això és una ulla de fer sàries. I aquesta clau és la que n'hi ha en el corral. Ixa. Aquesta clau és la que n'hi ha a les portes del corral. Sí senyor, aquesta clau és. Això sí per què? Això per pegar punxades als animals, per punxar-los. És un tipus d'ulla? Sí senyor, per punxar als animals, sí. I això era per donar-los, per garbellar la palla.
Ahí garbellaven la palla menuda i apartaven la pols i tot ahí. I el palo este estava això? Això és una cosa molt curiosa, és un torcedor. Això li ho poses a l'animal en l'orella i agarrar-lo començar a rodar, el palo a rodar-lo, i clar, al rodar-li li fes pressió i l'orella li fes mal. I com ell es queixava de l'orella, no sentia el mal de lo que li havies de fer en l'altre. I era això, Està bé. això es diu un torcedor, sí senyora. Este rellotge tindrà més de 150 anys, que també és d'una tia meua. I este pes, doncs calcula tu si tindrà anys també. I així mira aquestes pedres mateixes, pedres de pesar, que ja no sé ni el pes que tindran, perquè jo això no sé ni el pes que tindran. Això de Ciballs que ensenyamos... Una estufa de petróleo. Ixa. I esta, pues de llenya de carbó, millor dit, de carbó. Això són els portins. Per a què era això? Això, per fer oli. Això és per fer oli. Estos són d'ahir de l'Hort de Carreres, del carrer Murilló. Estan fent ara les cases i no? Aquests tres són d'ahir. I este d'allà al Pla de Corrals. Sí, això són els portins. Ahir disposaves el pinyol de les olives i en unes premses el premsaves i treia l'oli. Què es feia en aquesta massa tan gran? Esta massa era per als arrossars, per als margens esclafar-los i que els callossos, que són uns cucs a base dels cucs, que foradaven el marge. Així apretaves el marge i per pissonar també corrals, que entonces eren tots els corrals de terra. Aquestes maderes que es veuen ahí en terra. Són taulaores per treballar l'animal en el camp, entaular. Això són entaulaores.